Però Sergi, has tornat a casa, has fet un golet, però el resultat no ha anat al teu cantó. Sí, la veritat que el gol és el de menys, no? I el resultat sí que al final ha fet mal perquè ens havíem posat en el partit, ells han començat molt fort, s'han adelantat, s'han posat 4-0, semblava que el partit estava ja decidit, però no hem tirat la tovallola i hem fet dos gols ràpids, ens hem posat al partit, hem tingut inclús el 4-3 jo mateix, però no ha estat així, els últims 4 minuts ens hem derrumbat amb el 5è gol i ens ha caigut fins al 8è. Bé, nosaltres no donem mai un partit per perdut, no? sigui la pista que sigui. Sí que és veritat que doncs, el Vic és un dels equips doncs, capdavanters de la Lliga i nosaltres poder estem en una altra Lliga, però tot i això no vol dir que no tinguem la intenció de treure punts. I de moment les coses no van malament, però sí que serà complicat perquè els equips de baix estan apretant. Sí, la veritat que només arribar ja es fa estrany, no? Perquè el fet de ja no entrar al vestidor que has entrat els últims 8 o 9 anys és diferent, no? Però veure la gent que t'ha apoyat i que tens molts amics a la pista, fora, es fa especial, però bé, un cop toca el pido al principi i tot ja queda un partit normal. Sí, això és una sort, no? El fet d'anar a Igualada, que siguem tres, la Lagi, Marçal i jo, doncs es fa més amè, no? I bé, és una anècdota més que passa més amè, com he dit. Tinc un bon rotllo.